Hola, què tal? Visca Garmin i la mare que el va parir! Aquest és el Garmin Forerunner 745, un dels rellotges més complets que he vist fins ara, perquè estaríem davant d'un dispositiu de gamma alta per temes esportius, però sense renunciar a moltes de les característiques dels rellotges intel·ligents del dia a dia. No te'n vagis perquè ara t'explicaré totes les virtuts que té aquest rellotge Garmin Forerunner 745. Comencem! Hola, què tal? Soc el Víctor Endrino. Si ens estàs veient des del canal de YouTube, gràcies per tornar-hi. I si no, a què esperes? Doncs bé, anem amb la primera pregunta, una de les habituals. Està ben dissenyat? Doncs, a veure, jo crec que sí. Com a rellotge esportiu, em sembla que té el disseny que hauria de tenir. És molt lleuger, només pesa 47 grams, perquè té una caixa de polímer de plàstic molt lleuger. La corretja és de silicona, però és de silicona molt tubeta. La pots estirar, fins i tot és més tubeta que de costum. La pantalla no és tàctil, la navegació és per botons com en molts dels rellotges esportius de veritat, diguem-ho així, i el vidre de la pantalla és molt resistent, és Gorilla Glass. I de mida serveix tant per homes com per dones perquè no arriba als 44 mil·límetres. És una mida força justa i per la meva experiència és la ideal. Següent pregunta, puc respondre missatges? Sí, esclar, pots respondre missatges, però a l'estil dels Garmin, que és amb algunes frases predefinides. No pots ni dictar-li respostes, ni tan sols té teclat per poder-li escriure lletretes així com puguis, perquè la pantalla no és tàctil, seria una mica rotllo. Per tant, sí, pots respondre missatges, fins i tot pots respondre missatges quan estàs en plena activitat esportiva perquè t'entren les notificacions, però només amb les frases que tu ja tinguis escrites prèviament com a resposta, que les hagis fet des de l'aplicació Garmin Connect i les hagis passat al rellotge. Llavors podràs escollir una d'elles, poca cosa més. Següent pregunta, puc pagar amb el rellotge? Doncs sí, perquè té el sistema Garmin Pay. Si el teu banc, la teva entitat financera és compatible o accepta el sistema Garmin Pay, podràs donar d'alta la targeta i aleshores introduir-la en el rellotge. Aleshores, quan vagis a pagar o a treure diners d'un caixer automàtic o el que sigui, primer has d'introduir-li el teu codi PIN de seguretat, perquè si no perdries el rellotge o te'l robarien i qualsevol podria pagar amb ell, però no és el cas, i ja està, i aproximar-lo al datàfon i ja pots pagar. La veritat és que va molt bé. Següent pregunta, puc passar-li música al rellotge? Doncs sí, li pots passar música connectant-lo amb el cable carregador a l'ordinador i aleshores se t'obre una finestreta per passar-li música, o també, si tens Spotify Premium, per exemple, o Deezer o Amazon Music, tu pots agafar i descarregar-te llistes senceres de reproducció al rellotge, perquè té de les 4 gigas que té de memòria, doncs suposo que en tens disponibles 2,5 aproximadament. Següent pregunta, què tal el pulsòmetre? Doncs bé, molt bé, perquè a més és l'última generació del seu pulsòmetre Elevate, és un pulsòmetre òptic, és dels que van millor. El que passa és que jo he notat que en activitat em sembla que em marca una miqueta més, com 8 o 10 pulsacions més de les que realment tinc. Em vaig anar a córrer amb el Garmin 745 en un canell, amb el Fitbit Versa 3, que aviat veurem a l'altre canell, i vaig comparar i el Fitbit em donava 10 pulsacions menys que el Garmin. Després, en repòs, la cosa és molt més precisa i si ho compares amb un pulsòmetre-manòmetre més ja de qualitat, doncs veuràs que aquí també et dona una medició molt semblant i no es dispara tant. Però que sapigueu que té aquest petit biaix d'unes 8 o 10 pulsacions per sobre del que realment crec que estàs tenint. Següent pregunta, mesura l'oxigen en sang? Doncs sí, i aquí té un parell d'opcions. Pots fer que et mesuri l'oxigen en sang de forma automàtica mentre estàs dormint i també durant el dia, durant les 24 hores del dia que t'ho vagi fent de manera automàtica i tu ho pots anar veient. El que passa és que això li resta autonomia de bateria. Per tant, tens la tercera opció de fer mesuraments manuals, baixant amb els widgets, anant al widget del pulsioxímetro i aleshores pots fer-te una medició manual. També és molt precís, va molt bé i és molt recomanable. Següent pregunta, té altímetre baromètric? Doncs sí, aquesta és una novetat respecte dels seus antecessors que no en tenien i ara sí que l'han incorporat. El que passa és que no t'ensenyarà a quina altitud estàs. Si vas a una muntanya no et dirà si estàs a 1.700 o a 2.000 metres d'altitud. El que et dirà és si has baixat molt o has pujat molt en funció de la pressió que nota ara mateix el rellotge. És a dir, et diu el desnivell i això està molt bé per saber els pisos que has pujat o baixat, el desnivell positiu o negatiu que has fet en una activitat esportiva. Fins i tot pots planificar una estratègia de cursa en funció de l'altitud que hagis de passar en cada moment i en cada quilòmetre de la cursa que estàs a punt de fer. I si tu vas a fer un temps concret en una cursa, el rellotge et dirà quan has d'anar més fort, quan has d'anar més fluix, quan has d'accelerar, quan has de reduir, en funció de si has de fer una cursa amb desnivell
desnivell positiu, si l'has de fer en desnivell negatiu, i t'anirà dient el ritme que has d'anar portant per assolir el teu objectiu. Això és una cosa molt avançada que només té aquest tipus de rellotges de gamma alta esportiva. Següent pregunta, li puc posar una foto meva d'esfera? Home, i tant! És una funció que es diu Face It, que la té Garmin des de fa molt de temps i que, com en altres rellotges d'altres marques, tu pots agafar i fer-te una foto o posar-li una foto que tinguis a la galeria, fas la foto, per exemple, amb la teva cara de tonto habitual, et poses la informació de l'hora, de la bateria, de la data o altres que trobis i llavors la sincronitzes amb el rellotge i ja tens la teva cara de tonto per anar lluint per la vida. Bé. Següent pregunta. Quant dura la bateria? Doncs tenim una bateria amb una autonomia de fins a 7 dies segons les especificacions de la marca, però en canvi, en termes d'hores de GPS, tractant-se d'un rellotge de gamma alta esportiva, hauria de tenir més hores de GPS. Què vol dir hores de GPS? Doncs les hores que pots fer servir el GPS de forma continuada fins que se t'esgota la bateria. I en aquest cas et dona 16 hores de GPS. Això vol dir que aquells que facin curses de llarga durada, de llarg recorregut, com per exemple Ironman o Ultra Trails o coses d'aquesta, o sigui, els que la tingueu ben llarga, la cursa, aneu amb compte perquè a les 14, 15 o com a molt 16 hores se us esgota la bateria. I si aneu escoltant música encara és pitjor, perquè només té 6 hores de GPS més música. Val, pots fer una marató si vols, però estem parlant que aquest rellotge se'l compra gent que fa molt d'esport i fa unes tirades molt llargues. Següent pregunta. És precís el GPS? Doncs sí, evidentment. Garmin és una empresa que es dedica a fer navegadors GPS autònoms i professionals d'altíssima gamma. Si no et funciona el GPS d'un Garmin, ja pleguem veles. I a més, sí, per experiència et puc dir que veient la ruta feta en un mapa està molt bé, pràcticament no es menja els edificis, el marge d'error és molt baix, per tant, té molta precisió i a més es connecta a tots els satèl·lits haguts i per haver. Parlant de navegació i de GPS, següent pregunta, li puc passar mapes al rellotge per orientar-me? Sí i no. A veure, el que no pots fer és, com en models superiors, que n'hi ha, importar mapes i rutes en format GPX, que és el format estàndard habitual que es fa servir per passar-li mapes als rellotges o als navegadors. En aquest cas no té aquesta funció, però sí que pots fer altres coses. Per exemple, té la funció Trajectos. La funció Trajectos és que tu, una ruta que hagis fet, la pots memoritzar i la pots guardar com a trajecte per un altre dia. Si tu, per exemple, avui te'n vas a la muntanya, una muntanya que no has anat mai, i fas una ruta i arribes al cim i tornes, i vols tornar al cap de 6 mesos a aquesta muntanya i no te'n recordes de quina ruta vas fer, tu pots recuperar aquesta ruta i llavors t'anirà guiant per aquí. Això és molt pràctic. I a més, des de l'aplicació Garmin Connect, que és l'aplicació que gestiona el rellotge, tu pots dissenyar en un mapa quina ruta vols fer. La vas dibuixant en punts i la pots guardar i la pots passar al rellotge. Això també ho pots fer i, per tant, sí, pots passar-li mapes, però no els que tu vulguis. Una altra cosa que pots fer és instal·lar-li una aplicació de tercers, com per exemple Wikiloc, que tu li instal·les Wikiloc, li passes una de les milions de rutes que pugui haver a Wikiloc i també la pots tenir. El que passa és que, cuidao, perquè ja són aplicacions de tercers, no és una aplicació nativa. Però bé, en termes generals, també funciona prou bé. Tot això per venir a dir-te que tu no li pots passar els mapes que et doni la gana si el teu col·lega et passa l'arxiu GPX per poder-te'l passar, però si el puja a Wikiloc sí que el podràs tenir. Següent pregunta, quines activitats té? Doncs en té una pila, en té desenes, no els direm totes, però té carrera, senderismo, aigües obertes, natació en aigües obertes, també té triatlon, duatló, swim-run, que és com el triatló però sense la bici, també té entrenament en pista per a aquella gent que vagi a entrenar en pista d'atletisme a l'aire lliure, que és de 400 metres una pista d'atletisme, però clar, no és el mateix si corres en el carril 1 que si corres en el carril 8. Llavors, com li dius al rellotge en quin carril estàs corrent? Doncs aquí li pots dir, i el rellotge a les 2 primeres voltes et calibra la distància que estàs fent exactament i llavors et fa unes mesures molt més aproximades que en altres rellotges i en models anteriors. Això és una novetat que per la gent que entrena en pista està molt bé. I després té altres coses com més de gimnàs, no? De cinta, bicicleta indoor, natació en piscina, també té bici, evidentment. Una cosa que no he dit abans, que està aquí en les activitats, és que pots navegar al punt que tu hagis marcat prèviament o a unes coordenades GPS que tu li puguis introduir, perquè també ho pots fer, i el rellotge no et pintarà un mapa a la pantalla, però sí que t'anirà per on has d'anar, a on has de girar i en quina direcció has de caminar. Això sí que ho pots fer. I una altra cosa que pots fer que està molt bé i que estic molt content és personalitzar la teva pròpia activitat.
te'n vas a Otro i en aquest Otro tu fins i tot li pots posar el nom que vulguis a l'activitat i li pots dir quins valors vols que et mesuri. Per exemple, per fi ens podem mesurar l'activitat de xiqui-xiqui. Tu li poses el nom de xiqui-xiqui i pots mesurar la freqüència cardíaca, és a dir, fins a on se t'accelera el cor, pots calcular el temps, pots calcular les calories que gastes amb l'activitat de xiqui-xiqui, i això ja és a la paga i vamonos, perquè per fi podràs quantificar les teves activitats de xiqui-xiqui. Entre altres coses bones que té, també té una cosa que es diu Life Track, que cada vegada que tu comences una activitat que sigui a l'aire lliure, tu pots compartir per on estàs anant amb la gent que tu vulguis. Quan comencis l'activitat, s'enviarà un correu electrònic a les persones que tu diguis perquè et puguin anar seguint amb el mapa, i això està molt bé. També té una altra funció semblant, que són les funcions de seguretat amb detecció de caigudes i SOS, perquè si tens algun problema tu puguis desencadenar una alerta que enviï un missatge a les persones que tu decideixis i així potser et poden treure d'algun apurillo. I última pregunta, quant costa? Doncs veig que aquí em sembla que ens hem passat una mica en el preu, perquè el preu oficial són de 499 euros, 500 eurassos per aquest rellotge Garmin Forerunner 745, que molt bé, és de gamma alta, però em sembla que hi ha altres rellotges que fan coses semblants, si no el mateix, i no costen tants diners i encara la bateria et dura una mica més. Per tant, jo no sé si m'esperaria, perquè Garmin acostuma a baixar els preus amb el temps i d'aquí un temps el podria tenir una mica més baratet. No ho sé, jo aquí t'ho deixo. De moment, això és el que dona de si el Garmin Forerunner 745, una bèstia parda dels rellotges esportius. Gràcies per veure'ns, fins al proper vídeo!